PS, senyor Gerard Alís, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. El 28 de juliol de 2016, aquesta cambra va aprovar la ratificació del conveni relatiu a l'assistència administrativa mútua en matèria fiscal esmenat pel protocol 2010. Posteriorment, al desembre del 2016, la cambra va adoptar la llei relativa a l'intercanvi automàtic d'informació en matèria fiscal, desplegant així una de les modalitats previstes en aquell conveni. Avui sometem a debat la llei d'intercanvi d'informació mitjançant sol·licitud prèvia i intercanvi d'informació espontània en matèria fiscal. Aquesta llei substitueix la vigent llei 3/2009 d'intercanvi d'informació en matèria fiscal amb sol·licitud prèvia i té per objecte completar les disposicions d'aquella norma en aplicació dels convenis abans esmentats i també d'altres compromisos internacionals que permeten l'assistència mútua en matèria fiscal. Així, el text que avui es debat regularà al nostre país l'intercanvi d'informació fiscal amb sol·licitud prèvia i també l'intercanvi espontani en matèria fiscal. El senyor ministre ja ens ha exposat àmpliament el contingut de la llei, no m'hi destacaré, com també ha destacat ell, les dues novetats importants. Primer, la regulació de les demandes grupals i també els procediments d'intercanvi espontani d'informació. L'adopció d'aquest text segueix de manera inequívoca el camí encetat pel govern socialdemòcrata l'any 2009. Camí cap a l'homologació i la transparència internacional que no pot aturar-se i, com ha destacat el ministre, s'ha d'adaptar constantment per tal de garantir a Andorra un lloc i la participació en l'economia global. Per tant, i com no pot ser d'altra manera, compartint el fons del text que sotmetem a debat, els consellers socialdemòcrates votarem favorablement a l'aprovació d'aquest projecte de llei. Gràcies, senyor síndic.